Els cigars del faraó té una de les cobertes que més m'agradaven. El Tintín va amb la seva roba més característica i tant ell i el Milú estan dibuixats molt clars, amb unes expressions de cara molt boniques i m'encantava. I a més, doncs, té tots aquests colors beix, terra, sorra, que m'agradaven moltíssim, tot aquest ambient de tomba del faraó i a més, el punt ja que m'encantava és aquestes mòmies que els havien momificat només el cos, però en canvi se'ls veia la cara. També m'agradava moltíssim a l'interior tot el que era la tomba del faraó quiosc, tot l'ambient aquest misteriós que aconsegueix crear Hergé, i em sabia molt greu que no passés més part de l'aventura dins aquesta tomba perquè eren unes vinyetes que m'agradaven moltíssim. Aquest llibre, el dels cigars del faraó, és un punt d'inflexió. És ja la quarta aventura de Tintín i fins a aquest moment totes les aventures havien estat pensades per fer-les per entregues del Petit Bandien i llavors eren com historietes que quadraven molt amb cada entrega. En canvi aquí ja tenim una aventura amb un fil argumental molt clar i amb alguns elements de misteri, com és per exemple aquest símbol del faraó quiosc que el Tintín es va trobant durant tota l'aventura. També hi ha una clara diferència amb els dibuixos, que ja estan molt ben elaborats, i, a més, amb els personatges, que estan molt més treballats. Hi ha, per exemple, l'egiptòleg Filemó Cicló, que és un personatge molt graciós, molt divertit, el típic investigador que està molt centrat en les seves coses i és molt bon el que fa, però en canvi per la resta de la vida normal és que ni se n'adona del que té al seu voltant. I tenim ja molts personatges que ens els trobem en aquesta història i continuaran sortint. Uns d'ells són els policies Dupont i Dupont, que aquí fan la seva primera aparició i després doncs, ens els trobarem durant tota la sèrie. També el Rastapopoulos, que és un dels dolents que surten més vegades en els llibres del Tintín, i el contramestre Alan, que no el trobarem ja fins al Cranc de les Pinces d'Or, però que també és un personatge doncs, que no surt tant, però també és important. I també un altre personatge que és molt menys rellevant a les aventures, però que va sortint de manera constant, és aquest, el senyor Oliveira de Figueira, que és un venedor ambulant que intenta sempre vendre tot tipus d'andròmines al Tintín i al final, doncs, com en aquest cas, ho aconsegueix. Una altra cosa important d'aquesta aventura és la manera com Hergé tracta el tràfic de drogues. Té la gran habilitat de poder-ho explicar d'una manera senzilla que l'entenguin els nens, però d'una manera també molt clara i molt entenedora. El Tintín es passa tota l'aventura perseguint una organització de traficants d'estupefaents. I a mi, totes aquestes explicacions que feia Hergé, per exemple, hi ha aquesta vinyeta que és molt clara com explica com la gent que intenta lluitar contra aquestes organitzacions doncs li costa molt fer-ho sense tenir realment conseqüències molt greus per a la seva persona o per a les seves famílies. Aleshores, quan jo ja d'adolescent i de joveneta vaig anar sortint pel món i tal, i em vaig trobar amb les drogues del món real, jo tenia feta ja tota una idea molt clara de que darrere les drogues sempre hi ha una persona que el que vol és enriquir-se i que no li importa fer mal a altra gent o destrossar-li la vida a les persones a canvi de que ell es pugui fer més i més ric. I crec que això va marcar potser un punt de diferència entre la idea que en tenia jo i la idea que en tenia altra gent al meu voltant. I no crec que fos l'única que em passés això. Per tant, crec que Hergé aquí va fer una bona feina, no? És molt millor que et plantegin què hi ha darrere d'això, qui se'n beneficia, que no pas que et diguin això no t'ho prenguis, no? Perquè és una prohibició i hi ha certes edats en què les prohibicions no t'agraden. I canviant de tema, una cosa que no m'agrada d'aquest llibre és que la primera part passa a Egipte i la segona a la Índia. A mi suposo que Hergé ho va fer perquè volia englobar una mica tot el que és Orient. Però a mi em sembla que la cultura àrab és molt, molt diferent de la cultura índia i que s'hagués merescut cadascuna d'elles una aventura per separat. Una que passés a Egipte, l'altra que passés a la Índia, perquè ho barreja i no ho sé, a mi aquesta barreja no em va acabar d'agradar. Un altre punt, per això que sí que està bé, és que ja us vaig explicar en el primer vídeo de Tintín al Congo que estava ple d'escenes de caça i això em va deixar com amb un mal gust de boca. Aquí Hergé ho arregla, crec que aquí Hergé ja és un dibuixant molt més madur, ja té les coses més clares, ja sap molt més el què vol ell, quina línia vol que segueixin les seves aventures, qui és el Tintín, quina personalitat vol donar-li ell al Tintín, i
Aquí el que passa és que a l'Índia Tintín es troba amb un elefant malalt i lluny de caçar-lo, quedar-se l'ivori, com feia a Tintín al Congo, aquí el que fa és ajudar-lo a curar-se. Per tant, el que us deia que és un punt d'inflexió doncs ho és en tots els sentits. I també en aquest, no? De que al Tintín ja se li va donant una personalitat doncs, molt més definida, uns principis, uns valors que continuaran a través de tota la sèrie. I per últim, aquesta història té un final obert perquè Tintín no aconsegueix atrapar a tots els traficants d'estupefaents i ha de continuar-lo amb un viatge a la Xina, que serà la propera aventura, que és el Lotus Blau.